Ciutadans proposa baixar un 10% l'IBI i la taxa d'escombraries dels pròxims 4 anys. Per fer-ho, el cap de llista de la candidatura Tortosa, Miquel Albacà, eliminaria les subvencions a causes independentistes i rebaixaria un 10% els sous dels càrrecs públics i de confiança del consistori. Nosaltres no apoyarem cap candidatura que vulgui governar que no accepti això. Serà la nostra mesura. Nosaltres venim a l'Ajuntament per a optimitzar els recursos i per a donar un servei al públic i no volem enriquir-nos ni un euro de diner públic per a causes independentistes, ni subvencions a organismes independentistes, ni res de tot això. El que volem és tots els diners públics que siguin per a l'Ajuntament de Tortosa, una Tortosa de tots.